I per acabar, l'última presentació, càrrec de Ramon Bacardí Gascón, el director de T-Mobilitat, i ens explicarà justament aquest projecte. Gràcies i benvingut. Bueno. Se sent? Sí. Aquests catxarros sempre... A veure, explicaré molt breument tot aquest sistema. És un sistema bastant complex que s'està muntant a nivell de tota l'àrea metropolitana i representa un canvi important per tot el que afecta el propi ciutadà i afecta sobretot a tot el transport urbà. Fins ara el que hem tingut és un sistema que tots coneixeu de sistemes magnètics, de targes, amb un fotimer de targes, vull dir, pensem que en aquests moments hi ha 84 títols diferents, o sigui, vosaltres segurament en fareu servir pocs, però vull dir, quan agafes tot el col·lectiu de l'àrea metropolitana, doncs estem parlant de 84 títols. Tot aquest garbuix, més el fet que vull dir que tots ja anem veient, que vull dir que els sistemes aquests magnètics, doncs, tecnològicament són sistemes que sobretot no et poden donar cabuda una sèrie de funcionalitats que a tots ens agradaria, no? Vull dir, abans aquí en les diferents ponències s'ha estat parlant del leasing, del carsharing, de moltes coses, i al ciutadà el que cal precisament és facilitar-li la vida en quant a donar-li ajudes a la seva accessibilitat. I un dels eixos principals que passa aquesta accessibilitat és precisament tot el sistema tarifari, que tots aquests sistemes tarifaris estiguin integrats. Es va fer una primera integració, de la qual jo crec que gaudim i hem gaudit molt bé durant tota una sèrie d'anys, però ara cal fer un pas més endavant. I què vull dir amb aquest pas endavant? És evident que tots els modes de transport cada cop ens van acostant molt. Abans era impensable que la gent de Girona pogués treballar a Barcelona per de passar un viacrucis per arribar, sinó que avui dia hi ha sistemes cada cop més importants a Tarragona, Lleida, Girona, que ens acosten a Barcelona, i tot això fa que avui dia es tingui que veure ja el sistema tarifari per Catalunya com un sistema tarifari global, en què les targes no tinguis que tindre una targa per un modus de transport, una altra targa, etc. Totes aquestes funcionalitats, més que tenim un sistema magnètic que avui dia com a tal no ens permet tindre moltes coses, que després explicaré molt breument aquest sistema, i a més, sobretot, clar, al final, per tots el que està fent el mateix TMB, qualsevol operador, és que els ingressos que estem tenint tots del transport redunden precisament en un avantatge pel ciutadà en quant a millores en el transport. Avui, per desgràcia, el frau és elevat, i el frau és elevat perquè també la tecnologia que es fa servir és una tecnologia fàcilment fraudalitzable. Després hi ha molts costos de manteniment, que també això ens resten al final temes també que es puguin millorar els sistemes pels manteniments que hi ha, i després posar qualsevol línia en marxa, clar, vull dir, el client no ho nota, però tots els que esteu darrere sí que ho notem, és realment un drama. I poso com a exemple la línia 9, l'última que s'ha posat, posar tots els sistemes de ticketing un altre cop dintre la línia 9, el tema d'anar a l'aeroport amb unes noves tarifes, etcètera, etcètera, això no es podeu ni imaginar a nivell tecnològic la complicació que ha representat perquè aquest sistema no s'aguanta per enlloc. Tot això que he fet que des de l'ATM i conjuntament amb els operadors comencéssim ja a passar amb temps que vull dir que havíem d'anar amb un sistema totalment diferent a l'actual. Inclús, ja no solament de canvi tecnològic, sinó de canvi de gestió de tot aquest sistema, de canvi de cultura pel ciutadà, de com utilitza això, ja dic, per garantir i millorar l'accessibilitat. I avui dia ja no podíem parlar, tothom és evident que vull dir que cada cop les tecnologies ens permeten tindre més dades, i aquestes dades no val a dir que vull dir que són molt importants per organitzar, planificar tot el que és el transport a tot el que és Catalunya.
Per tant, aquest sistema el que ens havia de permetre, sobretot, és poder tindre aquesta possibilitat de tindre totes aquestes dades de les validacions de la gent que va a tot arreu, per tant, de la mobilitat que té, dels diferents modus de transport, agafi el que agafi, i que tot això, pues, al final, pues, com deia, redundés en la planificació. Clar, un tema molt important, com us podeu imaginar, és el fet de comptar amb aquestes dades en temps real. No és una cosa fàcil, perquè avui dia doncs, totes les dades es van emmagatzemant i després es treballa amb elles doncs, al cap de doncs, un mes o del que sigui. Doncs, tenir totes aquestes dades en temps real per poder-les treballar, per poder ajustar el transport, per poder ajustar la planificació, per poder ajustar els costos, era realment un repte. Sabeu que cada cop es parla també més de les smart cities, de les ciutats intel·ligents, doncs, bueno, nosaltres el que volem contribuir és també tindre un sistema de tarifari que sigui intel·ligent i de ticketing que sigui intel·ligent. I després explicaré també breument què vol dir això. Tot aquest conjunt, que és un projecte doncs, global bastant important, que aquest, per explicar-vos respecte només a l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs estem parlant de 74 empreses de transports, doncs no hi havia altra manera que plantejar-lo d'una manera molt global, no solament com un sistema de canvi tecnològic, sinó un sistema, sobretot, de comunicació cap al ciutadà, d'explicar-li aquest nou sistema els avantatges que li representaria, per temes, vull dir, també lligats a centres d'atenció que es muntaven i es coordinaven d'una manera més important del que es feia fins ara, i després, una mica, organitzar tot el transport de Catalunya en quant a la informació. Sabeu que és una mancança important avui dia a nivell de tot Catalunya, l'àrea metropolitana de Barcelona, per sort, sí que hi ha una informació bastant ben feta, però quan estem parlant de tot Catalunya, doncs la informació, i no cal llegir els diaris, les coses que passen constantment, de, doncs, si hi ha problemes amb qualsevol xarxa de transports, doncs, vull dir, el ciutadà no està informat, té problemes, després alternatives de transport en cas d'incidències, tot això... Pues clar, vull dir, també es havia de fer servir perquè tot aquest sistema que anàvem a posar també servís perquè pugui tindre una informació molt més fidel en el ciutadà i sobretot perquè ell pugui agafar el mitjà de transport que li sigui més adequat. I adequat des del punt de vista que abans es parlaven, de, també menys contaminant, adequat des del punt de vista econòmic, el que li podia sortir més rentable, adequat des del punt de vista que pogués calcular el temps real, no l'estimat, del que li costaria el transport d'arribar a un punt o a un altre, bueno, doncs tot això formava i forma part d'aquest conjunt de projecte que s'està tirant endavant. Un dels temes importants, i que aquí entrem ja amb el tema de tarifari o de ticketing, és que aquest sistema doncs, tingués una flexibilitat molt gran i que, a més, pogués evolucionar en el temps. Ara, per exemple, si volem passar del sistema tarifari que tenim, que coneixem tots, les T10, les T350, 350, etc., tots aquests tipus de títols que tenim, a un altre sistema, el que fos, vull dir, podríem passar d'un sistema, doncs, jo què sé, quilomètric, per mirar les distàncies, sobretot quan ens movem fora de Barcelona cap a fora, o quan anem de Barcelona a Girona, el que sigui, és impossible, o sigui, el sistema no ho permet de cap de les maneres. Aleshores, el que és precisament es va tractar de dissenyar un sistema que totes aquestes coses les permés en el temps per anar donant millores pel ciutadà. Què vol dir això? Vol dir que, per exemple, o sigui, no aniríem, com deia abans, a 84 títols, sinó aniríem a un únic títol, i aquest únic títol ens serviria per viatjar per tot Catalunya, i aquest títol, a més, s'ajustaria a les nostres necessitats. Què vull dir ajustar les nostres necessitats? Tots sabem que vull dir que si una persona pues, fa un número de viatges, compra una T10, però si resulta que vull dir que en fa més d'això, li surt més a compte comprar pues, una T350, etc., o una T trimestral. Bueno, això ja no caldria amb aquest sistema, sinó que simplement, segons aquesta persona, els viatges que fes, es aniria ajustant econòmicament la banda a la seva millor opció econòmica, d'una manera automàtica. Per tant, es perdia ja aquest concepte de diferents tipus de targes, sinó que les targes s'acostarien molt més i s'adaptarien molt més a la persona, a les seves maneres de transportar. No solament això, sinó altres sistemes, com deia,
És un sistema que al final tot ell està interconnectat amb una complexitat tecnològica important i l'una de les coses que ara ens pot passar qualsevol és que, per exemple, si es perd una T trimestre, doncs es perd els cèntims, o sigui, es perd el valor de la tarja. No, amb aquest sistema no es perdria absolutament res, perquè tots els sistemes estan centralitzats i quan una persona perdés la tarja podria recuperar perfectament el muntant econòmic que té. No solament això, sinó, per exemple, temes de robatoris. En el moment que es roba ara una tarja, doncs te l'han robada i ja està. Doncs no, es podria donar automàticament de baixa aquesta tarja perquè la persona que te l'ha robat no en pogués fer ús, etc etc etc. És a dir, fer un plantejament d'un sistema tarifari molt més àgil i que donés moltes avantatges a la gent. Per exemple, un altre avantatge, el prepagament i el postpagament. Ara, avui dia, només es pot fer pagant abans. Doncs no, donar la possibilitat de que la gent pugui domiciliar en un compte i aleshores sobre aquest compte es gasta sobre el que has gastat, evidentment, amb unes tarificacions clares i, a més, amb tota una sèrie de regles que vull dir que tothom coneixés, és a dir, una mica com està funcionant avui dia en els mòbils, sent una possibilitat, no? Evidentment no tindre per què agafar. Després, altres coses, descomptes per ús, és a dir, una persona que vull dir que acostuma a agafar l'autobús i fa un recorregut determinat. Bueno, doncs, com més el va agafant, a part de poder-se acoplar al sistema tarifari a la millor solució econòmica, doncs com més l'agafes, doncs, el valor econòmic que et sortiria del viatge seria més gran. Que això amb què fem? També doncs, promocionar també el transport públic, que és una de les, evidentment, de les tasques i objectius clares de tot aquest sistema. Per tant, el que es munta és un sistema, per això diem que és un sistema intel·ligent, en què és capaç d'anar-se complint a les característiques de la persona i, sobretot, fer que econòmicament li sigui més rentable i, per tant, faci un ús major del transport públic. Tot això, com deia, és també, té darrere un desenvolupament tecnològic important. I desenvolupament tecnològic important, que vol dir que, per començar, hi ha bastantes coses de disseny a darrere, com us podeu imaginar, doncs, que s'ha hagut de fer. I, per tant, és un projecte, avui dia podem conèixer doncs, llocs com, vull dir, com a Londres, que vull dir, entén a l'Oyster, que vull dir que és una tarja doncs, que també és d'unes característiques similars d'això. Aquí hem jugat amb un avantatge, és que precisament hi ha molts llocs que la tarja sense contacte ja és una tarja que hi és, per tant això ens ha permès doncs, diverses coses. I una de les coses, evidentment, és ajustar amb aprenent del que havíem posat arreu, però a més, sobretot, donar-li unes capacitats molt més grans a la tarja perquè també la tecnologia ha evolucionat d'una manera molt gran. Què vull dir amb això? Al final, el xip que porta una tarja d'aquestes, que tots ja comencem a tindre doncs, a nivell de targes bancàries, doncs, vull dir, xips d'aquests cotacions, doncs, tenen unes prestacions cada cop més elevades perquè, evidentment, doncs, l'electrònica aconsegueix doncs, uns nivells cada cop més grans d'integració. Això què fa? Doncs porta al final un concepte que és que aquest sistema que estem muntant, per començar, i és una de les coses importants, porta tota una sèrie de codificacions que fan que el nivell de frau sigui molt, molt difícil. Els sistemes que porten de codificacions, vull dir, bancaris, per exemple, ja també estan estandarditzats en aquest sentit, però com us podeu imaginar, les dades que passen del sistema bancari o les dades que es passen aquí són bastant més elevades. Això fa que, vull dir, que s'ha hagut d'estudiar, que s'ha hagut de dissenyar aquest xip perquè pogués tindre totes aquestes prestacions de codis que es passen de manera que vull dir que això realment sigui molt, molt difícil de fer imitacions, però a més, com que tot aquest sistema es pensa com un sistema interconnectat, en qualsevol moment que es detectés la possibilitat de que alguna persona pues, intentés pues, emular aquestes targes, doncs centralitzadament es poden canviar les codificacions absolutament de totes les targes que tindria tothom en qualsevol moment, només passant per qualsevol validació que tornés a fer doncs, a autobusos, metros, entorns ferroviaris, etc. Per tant, és un sistema que se li busca sobretot una seguretat
molt i molt alta. També diem que, vull dir, té una aplicació de transport. Què vol dir això d'una aplicació del transport? El que vol dir és que aquest sistema, com a tal, pot incloure dintre tot el que són tots els tipus de títols que hi ha. És a dir, com deia, amb una sola targeta t'han de servir tots els títols. Per exemple, TMB pues, té un títols propis que és Hola Barcelona. En canvi, hi ha una altra sèrie que són títols integrats. Ferrocarrils de la Generalitat pues, té tot un altre títols propis. Rodalies, pues, com us imagineu, també té uns altres títols propis. Pues, el ser una única targeta, tot aquest xip que té a dintre és capaç de tindre totes les aplicacions de tots els sistemes tarifaris que tingui cada un dels operadors, des de passant pels integrats, continuant doncs, els que puguin tindre propis qualsevol lloc d'operació. Per tant, això doncs, et dona la facilitat que jo deia al començament de tindre una única targeta. Però a més, sortirem, i al moment que això es posi en servei, no solament amb aquesta possibilitat, sinó que si vol, al final el ciutadà no tampoc té per què comprar aquesta targeta. Què vull dir amb això? Se sortirà des del primer dia amb el mòbil i amb el mòbil es podrà no solament es podrà validar, sinó que a més podràs, si vols seguir tenint la targeta, podràs llegir els saldos que tens a la targeta, podràs recarregar la teva targeta a través del mòbil, però a més, si no vols tampoc tindre la targeta, el mòbil la podràs fer servir com a sistema de validació d'entrada en qualsevol sistema de transport, tenint la mateixa aplicació al mòbil que puguis tindre amb la targeta. Per tant, és un sistema que se li dona una flexibilitat molt gran en quant, sobretot, doncs, que avui dia, cada cop més, doncs, vull dir, els mòbils que hi ha avui dia en el mercat permeten doncs, fer tot això amb tecnologies NFC, etc, etc, que et dona una flexibilitat i que fa cada mes que la gent no li calgui per res si vol no comprar aquestes targetes. També tot això al final comportava el que deia abans, no és un sistema solament tecnològic, sinó que és un sistema que darrere té una gestió. I què vull dir amb això? La gestió que té que tindre aquest sistema ha de ser única i el tractament, sobretot de cara al client, ha de ser únic. Avui dia, tots sabeu, doncs, TMB, Ferrocarrils, tots tenen centres d'atenció, doncs, bueno, el que es pensa que evidentment que cada un ha de seguir tenint el seu centre d'atenció, però no ha de ser res més que una xarxa de centres d'atenció en què tothom tingui la mateixa informació de totes les incidències que passin amb les persones que pugui passar pels seus títols de viatge. Aleshores, es crea un centre, que és un centre que vol coordinar totes aquestes accions perquè aquestes accions siguin d'una manera es portin homogènies, es portin unes polítiques i unes metodologies pues similars, i no solament això, sinó el que deia, de que la informació que es tingui en qualsevol dels centres sigui exactament la mateixa. Per tant, el ciutadà pugui anar en qualsevol centre d'aquests i en aquest centre tindran tota la informació respecte a aquest ciutadà, dels viatges que fa, no solament això, sinó de si té incidències, quines incidències té, podrà demanar saldos, podrà fer el que vulgui, que evidentment, com deia, també ho té evidentment a través del mòbil o ho pot tindre a través de mirar-ho amb les màquines expendedores que hi hagin por ahí o en el moment que valida, que també li indicarà doncs, el saldo que té. Com deia, no solament això, sinó que també un altre tema que cada cop és més important és que la ciutadà tingui tota la informació, que aquesta informació estigui ordenada d'una manera similar, és a dir, que la informació que dona Rodalies estigui feta d'una mateixa manera que la informació que pugui donar doncs, Ferrocarrils de la Generalitat o pugui donar TMB, que aquesta informació es facin servir els mateixos paràmetres, que aquesta informació, a més, tothom acabi tenint no solament una web, sinó apps per poder-la veure. Evidentment, hi ha avui dia totes les webs que dels propis operadors i aquestes hi segueixen sent-hi, però es vol anar a una web que al final puguis calcular-te tots els teus mòduls de transport a nivell de tot Catalunya i a més en temps real. Què vol dir això? Que si hi ha una incidència en un moment determinat en una línia perquè hi ha pues, jo que sé, un accident amb la carretera i aquell autobús no pot passar per allà, pues el ciutadà ho pugui tindre en aquell moment, mirar-ho a través de la web o de l'APP i pugui calcular quin és el millor transport que pot donar-li en aquells moments. És a dir,
començant a té, abans el menció explicava, ja avui dia comencen a haver-hi tots els operadors que tenen informació a temps real. Bueno, doncs, al final el que es vol fer és aglutinar tota aquesta informació perquè en qualsevol modus de transport arreu de Catalunya doncs, el ciutadà pugui fer totes les combinacions que li puguin servir millor. No solament això, el MOUTA, per exemple, la Generalitat ja comença a tindre això, sinó el que abans parlàvem. També que et digui, segons la ruta que tu vulguis agafar, doncs, quin nivell de contaminació faràs o tindràs segons la ruta que agafaràs. I això, evidentment, ja vindrà per la consciència de cadascú en què han agafat una o una altra, però almenys que la informació la tingui el més fidedigna possible. Això fa que, el que deia, que vull dir que es munten aquests centres, i un primer centre que es munta ja tot amb tecnologies Big Data, que vol dir que es puguin creuar moltes informacions de diferents llocs, però també es munten amb tecnologies Open Data, que vol dir que totes aquestes dades que es muntin en aquests centres les puguin fer servir, doncs, vull dir, com ho està fent servir avui dia Google o altres, per també pugui muntar les plataformes que ell es vulgui. Però aquest centre, a més, tindrà tota una part d'atenció presencial aquí a Catalunya, ficat ja, a més, amb les presencials que tenen avui dia els operadors, hi haurà tota una part també d'atenció telefònica i es coordinarà, evidentment, amb tots els centres per atendre totes les incidències que hi puguin haver-hi d'aquestes targes i que, vull dir, i que s'espera, que vull dir que és evident que al començament serà una punta perquè serà un nou sistema de transport, de tarificació, que la gent pues, haurà d'anar entenent, però que vull dir que a la llarga, evidentment, per les tecnologies i la fiabilitat d'aquestes tecnologies té que baixar enormement. I com deia, l'altre centre que també es munta és un centre d'informació del transport on et puguis calcular totes les teves rutes que vulguis fer amb tots els modus de transport, no solament els públics, sinó els privats. És a dir, que vull dir, també aquí hi ha una integració a través de la Generalitat de la part de trànsit i també del RAC perquè puguis també, si agafes una part que vull dir que el teu vehicle, doncs sàpigues que vull dir que d'anar d'aquí, després arribar a un pàrquing i després agafar el transport públic, etc etc, tot el que tu vulguis, doncs quin temps et costarà això, però, ja deia abans, en temps real i en el moment determinat. I ja per acabar, dades, perquè si imagineu, doncs, vull dir, de lo que representa això. Pues estem treballant per posar això sobre 74 empreses de transport, estem treballant en aquest moment per equipar 2.600 passos de control d'accés que tenim a tota l'àrea metropolitana, estem parlant pues, d'equipar autobusos amb 2.950 autobusos, que es té que equipar tots els sistemes nous aquests, amb uns pupitres que també es fan d'una nova generació, tots els el que són 41 tramvies, 176 guixetes, taquilles, etc etc, el que fa 34, i després equipament a subministrar, doncs estem parlant de 14.000 en aquest moment sistemes d'interacció amb l'usuari, és a dir, de sistemes en què a l'usuari també se li posarà, sobretot en els autobusos de Rodalies, sistemes perquè puguin llegir els saldos de les seves targes i també es posa, pues, vull dir, aquí estem entrant tots els sistemes de compra i venda de les màquines que avui dia existeixen a qualsevol punt de tota l'àrea metropolitana. Com es començarà això? Pues, ja per resumir, això vol dir que a finals del 2017, de l'any que ve, es començarà a posar en servei a tota l'àrea metropolitana de cop tot aquest nou sistema de targes sense contacte. Per tant, començaran a desaparèixer les magnètiques, no immediatament, hi haurà segurament 6-8 mesos de convivència entre la magnètica i el sense contacte, per tant, la gent encara podrà deixar-nos, però les magnètiques, evidentment, ja aniran deixant de produir i la gent podrà posar en aquest sistema. En quin sistema sortirà? Sortirà amb el mateix sistema que es té ara, és a dir, la T10, la T3050, dintre d'aquesta targa, sense contacte, podrà carregar el sistema actual. Què s'està fent, a més? Pues s'està treballant, com deia, amb una comissió d'experts per estudiar com evolucionar aquest sistema, un sistema que ja que posem un sistema pues, tecnològic amb molta més capacitat,
pues, pugui tirar endavant i el sistema tarifari pues, que hi hagi sigui un sistema tarifari, com ja abans he dit una mica, pues, de descomptes per ús, en postpagament, prepagaments, etcètera, etcètera, que s'està modelitzant, però ja no només per l'àrea metropolitana de Barcelona, com deia, per tot Catalunya, i segurament pues, les corones que hi ha avui dia pues, es farà un estudi en profunditat si són aquestes o no, parlant de l'àrea metropolitana, també hi ha l'àrea metropolitana de Girona, Tarragona, Lleida, etc. I després segurament entre corones pues, anant per temes de taxació per quilomètric. Tot això és el que s'està estudiant i això pues, segurament seria un any més tard, cap avui dia a finals de... Pues, de l'altre any, que vull dir que aniríem a canviar un sistema tarifari. Dir també per acabar que aquest sistema, com deia, s'està pensant perquè pugui tindre cabuda altres sistemes. Què vol dir això? Que també el que és el tema d'autopistes es pugui pagar amb aquesta mateixa tarja, el tema de bicing es pugui pagar amb aquesta mateixa tarja, el tema de carsing es pugui pagar amb aquesta mateixa tarja, etcètera, etcètera, etcètera. Tot el que afecti la mobilitat acabi pagant-se amb això, amb aquesta tarja. Ja en aquests moments s'està amb BCM, vull dir, també pues, amb ells parlant per també el que són pues, les zones blaves, etcètera, etcètera, també amb aquesta tarja es pugui pagar exactament. Perquè ja dic, s'ha dissenyat perquè sigui un xip amb capacitats de poder albergar molts sistemes a dintre. I no solament això, sinó que, com deia abans, com que el sistema està centralitzat i tot ell entre ell interconnectat, davant d'episodis de contaminació de Barcelona o de diferents àrees metropolitanes, es poden arribar instantàniament a fer descomptes perquè la gent agafi el transport públic i deixi el seu cotxe particular promocionant-ho en aquell període concret que puguem tindre uns nivells d'índex de contaminació més alt. I com aquestes altres mesures que es poden prendre gràcies a tindre un sistema tecnològic molt avançat i interconnectat en tot ell. Bueno, moltes gràcies. Són gairebé 2:45, però sí tenim temps de... Si hi ha alguna pregunta, alguna curiositat, alguna ampliació de la molta informació que avui s'ha donat en aquesta taula, seria el moment. Hi ha algú que vulgui... Aquí davant. Tinc una més extensa. Aquí hi ha un micro, si es vol esperar. Gràcies. El senyor Mencion, una pregunta molt concreta, i és si el possible tramvia per la Diagonal els hi farà variar l'esquema de la xarxa. Doncs una pregunta concreta, una resposta concreta, no. No farà variar la xarxa perquè la xarxa ortogonal doncs serà, bueno, en tot cas, una línia que era la D30, doncs probablement o no s'implanti, o si s'implanta perquè hi ha una, diguéssim, perquè el tramvia evidentment no s'implanta de cop, sinó que triga evidentment una mica més que una línia d'autobús en implantar-se, doncs bueno, simplement farà d'alguna manera una permuta entre una línia de bus i una línia de tramvia. I, però la resta de les línies que havíem dit, bé, una línia i els canvis associats a la xarxa convencional. Per tant, per la resta de les línies, que estan les 27 línies restants, doncs la idea és bueno, implementar-les com es havia previst. El senyor Gomila, que ens sentiu? Sí, sí. Potser ja ho han explicat algun cop, però jo no ho sé. Amb això de promocionar molt la bicicleta, que en principi em sembla una bona mesura. L'orografia, diguem-ne, de Barcelona porta uns problemes específics, que és, bueno, el del mar i muntanya famós, o sigui, direcció. Tenen ja previst, o estan fent estudis, que sé jo, per introduir la bicicleta semi-elèctrica o per... O sigui, com està pensat? Perquè, clar, la part de baix, on anant en horitzontal és perfecta, però anant en vertical, Barcelona no és massa... Efectivament, Barcelona no és set. Barcelona no és plana del tot, però segons amb qui et comparis és molt plana i segons amb qui doncs no és tan plana. Val? Llavors, de fet, si mirem la xarxa actual de carrils bici, s'ha prioritzat les zones més planes de la ciutat.
penso jo, lògicament. Si mirem la distribució de les estacions de bicing, també s'ha prioritzat les zones més planes de la ciutat i l'objectiu que ens estem plantejant ara, ja sigui amb l'extensió de la xarxa de carrils bici i amb el nou contracte de bicing que estem preparant per fer, perquè l'actual s'acaba el març del 17, per tant, lògicament ja molt avançat com serà el nou bicing, doncs l'extenem per tota la ciutat. I aquí la clau quina és? Doncs bicicleta elèctrica, està clar, ja sigui assistida, les diferents modalitats que hi ha. El bicing, hem fet una prova, hem fet un pilot de reduïdes dimensions per veure com funciona una bicicleta pública elèctrica. Doncs hem tret una sèrie d'ensenyances que aplicarem en el nou contracte del bicing. Quan fas una prova d'aquestes, quasi és més important aprendre el que no has de fer que el que has de fer. Tenim resultats d'això. I la bicicleta privada, o sigui, la pròpia, no la compartida, doncs també és un mercat que la bicicleta elèctrica cada cop s'extén més. Per tant, el que hem de fer nosaltres des de l'administració és que en els barris on també hi ha pendent, doncs ja comencem a fer carrils bici, posem bicicleta pública, però al final hi ha un punt que és de bicicleta privada. I ja tenim exemples de carrers on l'Avinguda Estatut, per exemple, a Catalunya, o l'Avinguda Can Marcet, justament connecta amb Mundet, també és una universitat. Doncs ja hem posat un carril bici que bueno, més d'un cop has de contestar. Vostè es nota que no va per allà, vostè no sap el pendent que hi ha en aquell carrer. Val? Doncs ja estem posant i més que en posarem de carrils bici en pendent. Molt bé, alguna altra qüestió? Dubte, aclariment? No? Tenim gana? Tots molt bé, moltíssimes. Perdona, jo sé que tenen una... Jo mateix. Ja que tens el micro. Una idea revolucionària. No, el que tot sigui gratuït no estaria malament. Aquesta, que... Sempre les preguntes que no sap és per l'Ajuntament. No? Quan algú no sé què, per defecte, cau aquí. Doncs no, jo, en un àmbit per reflexionar, doncs, jo et diria dues consideracions i obert aquí per opinar. Una primera és totes les coses tenen un cost. Val? Una altra cosa és qui paga aquest cost. Si el paga l'usuari que està fent servir aquest servei o el paguem, diríem, entre tots, però gratis no és. O sigui, si agafem els autobusos i diem que és gratis utilitzar-los, vol dir que al final és el percentatge de quan paga l'usuari i quan paga paguem entre tots. Val? Com la universitat? Com la universitat, sí, com tot. Val? Llavors, és més aviat un tema, penso jo, és més aviat un tema de polític, jo no soc pas polític, jo soc tècnic, és més aviat un tema polític de quin grau de subvenció han de tenir els diferents serveis, penso jo, la primera consideració. I la segona és que, bueno, jo parlo dels temes de mobilitat, ara amb altres no ho sé, però quan una cosa és gratuïta 100% per a l'usuari, una cosa diríem pública, que te la trobes al carrer, val? Acostuma a haver un mal ús, un abús. Llavors, bueno, a mi, si em pregunten l'opinió, doncs jo penso que gratuït 100% no hauria de ser, si tindríem gent passejant, que no sé què fer, doncs mira, doncs pujo en aquests autobusos, agafo aquesta bicicleta. Val? Jo no ho faria gratuït 100% i deixo a l'opinió de cadascú la seva opció més política de quin és el grau que ha de pagar l'usuari del servei i quin és el grau que hem de pagar entre tots. Vale, aquí, fins aquí. Moltíssimes gràcies. Com dèiem, la informació sobre el pla específic de la universitat a la nostra web i també sobre les presentacions que aquí s'han fet, per tant, també del Pla de Barcelona. Farem un link des d'UPF Solidària, perdó, Sostenible, tenim tantes dimensions des de la RS, i en tot cas també la gravació de la sessió d'avui, que ha estat molt, molt interessant. Moltíssimes gràcies per venir-hi. A reveure.